L'Ajuntament de Roses, a través de la Regidoria d'Infraestructures i Medi Ambient, ha posat en marxa un dispositiu especial de neteja a la zona de l'encreuament entre el carrer Gran Via i el carrer Riera Ginjolers, a l'altura de l'estació d'autobusos. Aquesta mesura respon a la preocupació generada per l'acumulació massiva d'excrements d'estornells, que han començat a concentrar-se a la zona en grans quantitats. La presència d'aquestes aus ha causat problemes tant per vianants com per vehicles. Davant d'aquesta situació, l'Ajuntament ha decidit actuar amb una neteja intensiva que es realitza diàriament de 7 a 8 del matí. Durant aquestes hores al carrer es tanca el trànsit per permetre que els equips de neteja puguin treballar de manera eficaç i garantir la seguretat i higiene de la zona. Sí, ens trobem en un àmbit que de forma recurrent i ja des de fa molts anys la plaga d'estornells, els estols d'estornells que arriben a finals d'octubre i novembre, doncs s'instal·len aquí. Però des de fa també uns quants anys hi ha tota una colla d'estornells que hi permaneixen durant tot l'any. Això causa moltes molèsties als veïns i aleshores, esperant que arribi tota aquesta massa, el que hem fet aquest any des de l'Ajuntament, des de l'àrea de serveis públics, és fer una neteja diària d'aquest espai. Entre 7 i 8 del matí també tallem el trànsit per poder fer aquesta neteja. Fins ara les neteges feien una vegada a la setmana, però atenent sol·licituds i demandes dels veïns, entenem perfectament la situació que es produïa de salubritat pública, estem fent neteja cada dia. Aleshores, dit això, el que estem esperant és que arribin, que els tenim controlats a través d'una pàgina web que hi és europea, que arribi tota aquesta massa d'estornells per foragitar-los. En aquests moments no podem foragitar encara els que hi ha aquí residents perquè corriríem el perill de que es comencessin a escampar per tot el poble i, a més, no seria una tasca efectiva perquè hem d'esperar que arribés tota la massa. Demano disculpes als veïns per tot l'enrenou que tenen ja des de fa molt temps, però els estornells trien el lloc on van. I el que sí que hem fet és posar aquesta mesura de neteja diària un cop havent parlat amb els veïns i entenem que és, bueno, es neteja cada dia, ja dit, de 7 a 8 del matí, de forma molt recurrent i molt efectiva. Tot i aquestes actuacions, encara no s'ha procedit a foragitar els estornells, ja que es preveu l'arribada d'un nombre molt elevat d'aus migratòries en els pròxims dies. Segons les previsions, quan aquests ocells arribin, l'Ajuntament implementarà un pla per allunyar-los del centre de la vila i evitar noves concentracions a les zones transitades.